Sabies que sentir frustració davant molts fets de la vida ens pot emmalaltir? La frustració, la impotència, quan veiem que nosaltres sols no podem resoldre un problema, ens acaba emmalaltint. Com? Ens acaba, contracturant. A vegades no cal ni aixecar un pes, inclús dormint ens podem aixecar que no podem ni moure el clatell. Molta responsabilitat, molta impotència en temes laborals, amb un cap, per exemple, que t'exigeix i que tu no saps com fer-hi front. Amb la parella, hi ha moltes situacions de parella que causen molta frustració i impotència. A vegades pensem que hauríem de canviar l'altra persona i no és el cas. Jo us convido sempre a fer aquesta via d'autoconeixement, mirar-nos a nosaltres mateixos i buscar d'on ve el problema. Costa, sí. Per això hi ha terapeutes que us podem ajudar per no quedar encallats en el tema de la frustració i la impotència. Com podem començar a desbloquejar aquest tema? Doncs no és tan difícil com sembla aparentment. El que ens costa és prendre decisions. Si nosaltres aquesta frustració la podem veure a l'origen, desbloquejar a través de l'acció, a través de prendre una decisió que segurament ens fa por. Què passa amb la por? Que la por ens limita, ens bloqueja i és llavors quan sentim aquesta impotència. Quan som capaços de travessar la por, que és tan senzill com fer les coses amb por, quan les has acabat de fer, te n'adones que no era tant, no? Que la nostra imaginació sempre va més enllà, sempre va una mica més endavant de la realitat. Quan nosaltres patim aquesta por imaginària i ens costa prendre acció, és quan ens bloquegem i sentim frustració. També és veritat que intervé molt el tema comunicatiu, n'hem parlat altres vegades. Una comunicació assertiva, quan podem expressar el que sentim amb respecte cap a nosaltres i cap als altres, també disminueix aquest tema de la impotència, perquè com a mínim ho has pogut alliberar amb el llenguatge, amb la paraula. Per tant, treballar el tema de la comunicació assertiva, dir el que sentim amb molt de respecte, però poder-ho expressar des del jo, sense atacar l'altre, expressar-ho lliurement, amb un to amable, sense cridar ni males paraules, i cada vegada que faci falta, perquè a vegades sentim molta impotència quan el got es va omplint i al final es tallem en crits o de males maneres. Per tant, ja tenim dues maneres de desbloquejar el tema de la impotència que ens pot emmalaltir. Una és prenent les accions necessàries, prenent decisions de la vida que igual ens fan por, però que les podem prendre i, si cal, amb acompanyament, i, per altra banda, anar prenent eines de comunicació més assertiva, més amable, que no provoqui la reacció de l'altra persona i que a nosaltres ens alliberi del sentiment d'impotència que tenim. Per tant, us convido a demanar ajuda si ho necessiteu. També l'acupuntura pot ajudar a treballar en medicina xinesa. Nosaltres sabem que aquesta frustració prové de l'òrgan del fetge, on queda empresonada la ràbia que tenim, el ressentiment que generem, perquè no volem ser persones violentes, no volem fer mal a un altre i anem aguantant, i nosaltres en punts d'acupuntura ho podem treballar des del fetge, des de l'emoció de la ràbia. Hi ha uns punts específics per ajudar a desbloquejar. Per tant, hi ha molts camins per alliberar un sentiment que al final el que fa és marmar l'alegria de viure, i el que volem és al revés, no? Sentir pau, estar feliços i gaudir de la vida. Per tant, us demano que si algú té aquest sentiment d'impotència i de frustració davant mil coses que ens poden passar a la vida i necessita ajuda, que ho demani, que exerceixi aquesta humilitat necessària per demanar ajuda, i veurà que al final haurà fet un procés de creixement interior molt interessant que l'ajudarà amb el tema que tingui en aquest moment i amb molts altres temes futurs que se li presentin a la vida.